Hola, què tal? Continua el temps dominat per aquest vent de component oest que comporta l'arribada de núvols alts i prims, poca cosa en conjunt. Això sí, també podem veure com s'aproximen masses de precipitació. Això sí, en arribar aquí a Catalunya es fonen perquè aquests vents de component oest acaben eixugant totes aquestes bandes de núvols. La previsió, per tant, per demà dimecres, doncs en conjunt és bastant tranquil·la, dominada pel cel serè, entrenyinat, bandes de núvols alts i prims, estones també alguns a mitjans, per tant, estones seran una mica més compactes, però en conjunt un temps ben tranquil, amb nuvolositat una mica més espessa a l'extrem nord del Pirineu. De fet, a l'extrem nord del Pirineu occidental, a la tarda doncs és probable alguna precipitació de caràcter feble. A la resta continuaran creuant bandes de núvols alts, mitjans, prims, estones trencades, i atenció perquè la temperatura màxima s'enfilarà i els valors superaran els 24 graus a molts punts del país, 24 de màxima. La previsió per dijous passa un front amb bastant de vent al matí, a la tarda ja es bandirà, però amb precipitació al matí al Pirineu, divendres tranquil, i dissabte la veritat és que els models no es posen d'acord. Tots diuen que baixarà la temperatura, però passarà precipitació, però no acaben d'acordar-se. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.